Doncs em presento, sóc la Sílvia Escoda, sóc mestra d'educació primària, actualment estic a tercer de primària i formo part de l'escola IPSI des de fa 10 anys. Doncs el que em motiva més de la meva feina són diverses coses, no? La principal és que cada dia és diferent. I cada dia aprens coses noves, cada dia fas coses noves. Jo pel meu tarannà soc una persona que necessito tenir-ho tot una mica controlat i el fet que cada dia sigui diferent és com un al·licient per mi, no? I és bastant motivador. Una altra de les coses que em motiven molt és l'ambient de treball. La veritat és que sí que és veritat que et pots tenir més afinitats amb unes persones que amb d'altres, però en general motiva molt el bon ambient de l'equip de mestres, no? I això ajuda moltíssim. I per últim, però no menys important, una cosa que també motiva molt és veure que cada nen va avançant amb cadascuna de les estratègies que els vas ensenyant o cadascuna de les coses que vas intentant que integrin, no?, en el seu dia a dia, i això és molt motivador també. Per mi la meva feina ja és un pro en si, no? Poder-me dedicar a una cosa que m'agrada, la feina de mestre és molt, molt vocacional, i per mi en si la feina ja és un gran pro, no? I com a contra podria dir que la part més burocràtica, d'omplir documents i documents i més documents, és potser la part que es fa més feixuga, tot i que també és veritat que són necessaris, no? Però potser és la part que menys m'agrada d'aquesta feina. Doncs mira, jo a l'hora de triar la carrera sí que és veritat que des de ben petita ja somiava en ser periodista, també jugava a ser mestra, aleshores a l'hora de decidir carrera estava entre ambdues, no? I el fet que el primer any de magisteri ja es pogués fer pràctiques em va ajudar a decidir-me per aquesta carrera. Jo vaig fer pràctiques a l'escola Garbí el primer any, que és una escola que està a Vallvidrera, amb un entorn molt rural, amb el bosc al costat, i bé, sí que és veritat que jo tenia una imatge preestablerta del que era el món de l'educació, de l'ensenyança, de l'ensenyament, i em va canviar una mica, els esquemes, però tot i així em va agradar molt i és el que em va fer tirar endavant. De fet, molta gent el primer any de magisteri deixa la carrera veient les pràctiques, no? Veient que és un dia a dia real a l'escola, i a mi em va ajudar a decidir-me finalment per seguir amb aquesta carrera. D'acord, sí que és veritat que a primària veiem nivells molt diferents dins d'un mateix grup classe, aleshores nosaltres el que fem és adaptar-nos molt a les necessitats que té cada alumne per intentar, doncs, que se'n surti el millor possible i que hi hagi una evolució real, no? I respecte al confinament, sí que és veritat que, tot i que els nens tenen una capacitat d'adaptació brutal i són uns campions, sí que veiem mancances, no?, que arrosseguen arrel del confinament, sobretot a nivell emocional, que hem de seguir treballant. I estem sent millor. Doncs jo vaig fer la carrera de magisteri, vaig acabar la carrera amb 22 anys i de seguida vaig entrar aquí a treballar a l'IPSI. Aleshores vaig dedicar-me a fer alguns cursos a distància, cada any intento fer-ne un parell, i van tots relacionats amb el món de l'educació, no? Ja pot ser des de en relació a les noves tecnologies, a les diferents necessitats o característiques específiques que poden tenir els alumnes. Vaig començar un màster de psicopedagogia, però ja de seguida em vaig quedar embarassada, vaig prioritzar l'anglès i bé, una mica això serien els meus nivells d'estudi. Doncs jo no intentaria convèncer d'entrada una persona que es vulgui dedicar al magisteri, simplement que ho provés. Sí que amb el pla d'educació que hi ha ara, el primer any no es fan pràctiques, es fa el segon any, però bé, que provés. Sempre s'ha de provar i sempre som a temps de tirar enrere i decidir-nos per una altra carrera. D'acord? Doncs res, que estic molt contenta amb la feina que faig, que ara és una situació d'incertesa que genera molts neguits, tant a les famílies com als alumnes, com inclús a nosaltres els mestres, però que amb l'ajuda de tothom, doncs, tirem endavant i ens en sortirem. Walk to the edge of town and go across the track.